L'Ajuntament de la Ràpita se suma a la presentació d'al·legacions al Pla de Protecció del Delta de l'Ebre, elaborat pel Ministeri de Transició Ecològica i Repte Demogràfic. Reiteren el missatge que el pla no soluciona de cap manera les diverses problemàtiques del Delta. I bàsicament el que plantegen és anar retrocedint, és anar fent marxa atràs, és anar fent este nou deslinde que ells li diuen, i això significa anar dissamorint-lo Delta. I això no ho podem permetre, i com que no ho podem permetre, les institucions i les ciutadania hem de sortir a defensar el nostre territori, i és per això que des de l'Ajuntament de la Ràpita hem posat també a disposició de la ciutadania models d'al·legacions per a que tothom pugui presentar la seva al·legació, la seva aportació en este plan de protecció. I és que la costa de la Ràpita es veu afectada en 965.000 metres quadrats, el que inclou moltíssimes finques particulars i dues institucions públiques. Més de 270 propietats privades afectades pel fet de que el Ministeri ara, per a protegir l'interior de la badia dels Alfacs, en lloc de fer un camí de guarda, que és el projecte que ells mateixos van projectar el 2008-2009, ara resulta que no aposten pel camí de guarda, sinó que aposten per un deslinde de 200 metres a l'interior de la badia dels Alfacs. Això afecta a moltíssimes finques del nostre terme. De fet, afecta a equipaments diguéssim estratègics per al nostre territori i per al nostre país, com pugui ser, per exemple, la seu de l'IRTA o la seu de l'Institut Aqüícola de Catalunya. En definitiva, és una barbaritat. Les al·legacions es poden presentar fins al 31 de març a la recepció de l'Ajuntament de la Ràpita o de manera telemàtica a laràpita.cat.